ben enganxat, almenys aquests, no, d'aquí. Sí, a les generals ens va anar molt bé. Sí. És molt millor que la col. Que tingui un despatxat aquí. També serveix a casa. Hòsties, de clavar quadros. Realment fa dos pisos que fots un sal. Estem molt silenciosos, No. Tinc un col·lega a Barcelona que treballa cuida un moble a la tele i cuida la tele i la paret. Jo què sé. També està gravant, està molt guai. Però bueno, si vas gravar, més material. Sí, podríem haver començat Nosaltres dos. I al mig no vol posar. Mira aquí. Mira cap allà. Mira que guapos. Ens enlluerna una mica el sol. Ya reposarlo. Reposarlo ya. Que tenim de cara. Bé? Sí? Sí? Marxa primer de dalt i després d'estirar cap avall. Molt bé.